La Federació de Patinatge de la Comunitat Valenciana empara un total de 93 clubs, on 5.300 patinadors i patinadores, sobretot menors de 18 anys, estan federats. Una xifra de practicants encara major pel que aporten les escoles municipals. En definitiva, el patinatge, ja sigui artístic, patins en línia, skate, disfruta d'una bona salut. Este cap de setmana, el club de Quart de Poblet ha tingut el privilegi de rebre la visita del campió mundial de patinatge artístic, Nicola Marenda, que ha oferit una sèrie de sessions magistrals. Nascut a Pàdua l'any 97, Nicola Marenda és un especialista en la dansa en solitari, la dansa per parelles i grup show. Campió mundial el 2007 i 2018 en diferents modalitats, també li agrada ajudar i compartir les experiències amb altres patinadors quan té l'oportunitat. Trabajar con chicas de un otro país, en una otra lengua, en un otro mundo, en una otra visión total, es seguramente una experiencia que me ayuda a mejorar como deportista. Tot i que els seus objectius estan en els propers europeus que es disputaran a Lleida i al Mundial, no veu el patinatge només com un esport. Esto no es solamente un deporte para estar en un pabellón, sino es un deporte que yo creo que todo el mundo tenía que mirar. Pues ser como un teatro, ¿no? Como un bailar, es la misma cosa. Uns consells que de bon gust han escoltat els esportistes i entrenadors del Club de Quart de Poblet. Que un gran referent del món del patinatge estigui en Quart per a donar-nos classe a tots nosaltres és una gran oportunitat de treball i a nivell tècnic és una forma de millora increïble per a tots nosaltres. És una gran inspiració tindre-lo així i és una gran oportunitat per a aprendre noves coses. Una experiència enriquidora per a les nostres futures campiones d'un esport que s'eleva a la categoria d'art.